La proliferació de segells independents a l'interior de les grans corporacions dedicades a la cultura actualitza el famós adagi de la Rochefoucauld, on es descriu la hipocresia com l'homenatge que el vici ret a la virtut. Quan el mercat identifica com a espai d'expansió pròpia el target alternatiu, no és el mercat el que queda deslegitimat per colonitzador voraç, sinó el consumidor alternatiu per inconsistent. Ens trobem més enllà de la categoria de l'autoengany. Queda al descobert que el valor concedit a certs productes no provenia de la seva qualitat objectiva, sinó del seu perfil d'especialitat. Es fa publicitat invertida per captar un cert tipus de públic cultivat que vol sentir-se alhora marginal i apocal. Ningú dissimula. No es tracta els adults com si fossin nens, sinó com adolescents. Els joves són el nou agent de la història. En ells es diposita la dinàmica de grup i les suposades potencialitats de l'acció política. Substitueixen l'antic home de les multituds, que ja no vol ser ningú. Totes les revoltes interessants, siguin culturals, polítiques o sentimentals, fan olor d'esperit jove i per això atreuen amb força els ancians que van relliscar i enyoren els errors del passat. Els joves són un invent recent. Dels anys 50 del segle XX data el descobriment que tots els joves són generacionals. És des de llavors, no abans, que cada remesa d'homes i dones queda connectada emocionalment al moment de la història que els introdueix en l'edat adulta. El moment els identifica, els conforma i els pertany. La connexió es realitza mitjançant un producte cultural. Amb l'ajut del producte retenen l'instant mentre aquest passa, el conserven fins a l'edat anciana i el reconverteixen en nostàlgia. Així, tant els joves com els vells poden gaudir del sentiment d'impertinència a la massa. S'integren sempre a un compartiment de sentit prefabricat. El temps es doblega. La gent es disfressa, els nens de grans i els grans de nens. En una societat on als 30 ja segrega la retòrica de l'enyorança és que no queda diferència entre el revival i la novetat, com efectivament ha detectat la indústria, que donant la volta a les coses intenta vendre com antic allò que, en realitat, només és actual. Tal com la metafísica de la presència, la cultura de l'actualitat permanent és una ficció confessa. Per tal que les parets i els decorats s'aguantin, cal fer una mica de trampa, com mostra l'atrezzo i la teatralitat pròpia dels moviments generacionals, on els poetes joves escupen ritualment sobre la closca pelada dels ancians per una mera qüestió de posició a la grada. No és un gest d'ira i autoafirmació, és només bava que cau des del galliner cap a platea. Que els membres d'una generació literària tinguin tots la mateixa edat, a opinió meva, els deslegitima.